El govern central ha anunciat que a partir de les 12 del vespre d'avui i fins dia 25 de gener, perdoneu, de març, se suspenen tots els vols entre Itàlia i Espanya. A l'aeroport de Sant Joan hi ha la nostra companya Maria Cifra. Maria, bon vespre. Ja ha afectat aquesta nova mesura a l'illa? Bon vespre. La mesura extraordinària adoptada pel govern central de suspendre tots els vols directes entre Itàlia i Espanya ha d'entrar en vigor a partir de les 12 de nit, com bé dèieu al principi, però aquí a Sant Joan durant la jornada d'avui ja hi ha hagut dues cancel·lacions, una d'entrada i una de sortida amb destinació a Milà. Es tracta d'una mesura preventiva que inicialment durarà 15 dies, però que es podria perllongar en el temps a espera de saber com evolucionarà el virus, aquest Covid-19 a Itàlia. En principi, durant aquests primers 15 dies només afectaria l'illa de Mallorca, ja que ni Menorca ni Eivissa tenen vols directes amb Itàlia durant la temporada baixa. El govern central ha volgut remarcar que es tracta d'una mesura preventiva per combatre el Covid-19, ja que la majoria de casos importats del virus a l'Estat provenen d'Itàlia. Es tracta, per tant, d'un motiu de pes, de força major, i que la d'anul·lar aquests vols entre Itàlia i Espanya. Per tant, l'OCU, l'Organització de Consumidors i Usuaris, recorda que les aerolínies, en aquest cas, s'haurien de fer càrrec del bitllet o bé oferir noves dates per viatjar. Entre d'altres mesures de contenció adoptades pel govern central, també hi ha la de suspendre durant un mes tots els viatges de l'IMSE, una mesura que, segons els experts i professionals del sector, afectarà de ple a la Setmana Santa i també a la temporada baixa d'aquí de les illes. De fet, els hotelers de Platja de Palma ja han començat a notar una ralentització en les reserves i també han començat a haver-hi cancel·lacions per part de grup de cicloturistes quan tot just acaba de començar la temporada d'aquest sector. Els hotels de Platja de Palma ja han notat una baixada de reserves de cara a la temporada turística. Per Setmana Santa esperen per ara una xifra similar d'ocupació que la de l'any passat, però tot pot canviar, diuen, per mort de la incertesa pel coronavirus. Es que se va a saber todo a última hora. Los clientes lo van a saber a última hora, nosotros lo vamos a saber a última hora. Hoy por hoy las previsiones que tenemos es del 65% de ocupación, lo cual son 2 puntos menos que el año pasado, por tanto los datos son... són bastante buenos. El que més preocupa als hotelers de Platja de Palma és la temporada alta. Avui l'Ajuntament els ha presentat un calendari de promoció de la destinació al mercat alemany. La Fundació de Turisme Palma 365 ha preparat accions específiques que es duran a terme quan s'estabilitzi la situació del Covid-19. Traer periodistas, influencers, medios de comunicación aquí para que conozcan el destino o ir allí a Alemania, a otras ciudades, a promocionar nuestro destino turístico, hablar con líneas aéreas, hablar con grupos de comunicación, con editoriales, con agencias de viajes. Mentrestant, alguns hotels de la zona podrien tancar les portes temporalment per la suspensió dels viatges de l'Imserso. Hay 4 hoteles que trabajaban con el Imserso, todavía no tenemos datos, no sabemos muy bien qué es lo que quieren hacer. A l'altra cara de la moneda, els creuers, que ja han demanat fer escala a Palma per evitar ports italians, una demanda ben rebuda per part de l'Ajuntament. A mí me alegra que sea el caso así, no sea justo al contrario, que sea que se quieren ir a Italia porque no querían venir aquí. Yo creo que todo en su justa medida. L'avanç del coronavirus serà el que determini si el centre i la Platja de Palma segueixen el ritme habitual.